Pressupostos molt austers són els que presenta l'Ajuntament de Tarragona per aquest any. L'objectiu marcat és estalviar 7 milions d'euros respecte a l'exercici del 2011 i aquest any ja començarà amb una reducció del 10% de la plantilla de l'Ajuntament. Afecta personal, però, Anna Rius, també altres temes, oi? Doncs sí, però sense cap mena de dubte, el capítol més comentat d'aquesta presentació dels pressupostos del 2012 ha estat les retallades en personal. Ho va fer ahir l'alcalde de la ciutat, Josep Félix Ballesteros, i va anunciar que 103 treballadors municipals aniran al carrer durant aquest any. Això sí ho aprova el ple municipal. Ara bé, hi ha altres temes que afectaran i que notaran tots els ciutadans de Tarragona, com per exemple la modificació substancial de les festes majors local. Tant la de Sant Magí, que és el mes d'agost, com la de Santa Tecla, que és el mes de setembre, poden veure reduït el seu pressupost en un 50%. Pressupostos difícils per a temps difícils. Així els ha definit Josep Félix Ballesteros, l'alcalde de Tarragona. Reducció de despesa i de deute seran els punts d'inflexió d'aquest any. El projecte pressupostari de l'Ajuntament de Tarragona per aquest 2012 deixarà 103 treballadors municipals a l'atur, una vegada estigui aprovat pel ple. Representen un 10% de la plantilla, però l'objectiu final és més ambiciós. En els pròxims 4 anys es pretén reduir fins a un 20% l'estructura administrativa del consistori. No reposarem jubilacions. Això suposa d'entrada ja per aquest any 2012 unes 29 persones. I a més prescindirem d'aquells contractes, per tant interins o no, que estiguin per programes. I una de les polítiques importants que tindria que fer l'Ajuntament són polítiques d'ocupació i el que no pot fer és acomiadar treballadors necessaris a l'administració per donar aquests serveis a la ciutadania i per tant nosaltres ens posicionem total en contra d'aquestes retallades. Per reduir el deute, l'Ajuntament vendrà patrimoni municipal i prioritzarà acabar amb les inversions ja iniciades, com l'Escola Oficial d'Idiomes o el Teatre Tarragona. Amb la reducció dels recursos, xifrats en 7 milions d'euros, l'Ajuntament de Tarragona també ha anunciat retallades en cultura i menys convenis amb entitats culturals. Si no es troben patrocinadors, podrien desaparèixer cites anuals, com el concurs internacional de focs artificials o el Festival Internacional de Dixieland. Les entitats esportives tampoc se'n lliuraran de tota aquesta reducció de despesa. La intenció és que depenguin cada cop més dels socis i de la inversió privada i menys de les subvencions.